totes les possibilitats de LinkedIn. LinkedIn té actualment 17 milions d'usuaris. És l'instrument més potent per buscar clients, proveïdors, col·laboradors, empreses privades, entitats del tercer sector i administracions públiques. Es va parlar dels serveis de pagament i de com LinkedIn et diu si realment estàs aprofitant la xarxa. Ens van ensenyar a dissenyar el nostre perfil LinkedIn en funció de les nostres necessitats.